Hola a tots. Vos presentem el projecte solidari Onda per la Solidaritat, organitzat per la Biblioteca Municipal de Onda. Així tenim a Mercè i Josep. Des de fa uns quants anys ja estem fent una campanya per la que llevem les penes que l'ordenador posa a la gent que porta els llibres tard, i enguany hem volgut que Patricia vos presenta la campanya, i com és igual de gamberreta ara com era de xicoteta, pues en seguida ella ha volgut participar i en això estem presentant-vos el que serà enguany la campanya. A compte de llevar-vos les penes per haver portat llibres tard, mos tindreu que portar material escolar, ja siga llapisos, llibretes, rotulaors, tot allò que vulgueu, i nosaltres ho enviarem a Uganda. Vos animem a tots a participar, és una causa molt bona i anem a intentar tornar a demostrar al món com és de solidària la nostra població. Animeu-vos i participeu en aquesta campanya. Moltes gràcies.